Hola, ja hem arribat a l'Equador. Estem en el 5è vídeo del nostre taller d'escriptura creativa. Anem a reprendre un poquet el que vam tractar en l'últim vídeo. En l'últim vídeo parlàvem sobre la planificació de la història. Sabem que n'hi ha persones que la planifiquen i persones que la planifiquen menys o inclús que no la planifiquen gens si es deixen portar. Els escriptors que comentàvem de brúixola i els escriptors que comentàvem de plano. L'escriptor de plano escriu la seva estructura en un ordre que creu lògic, no? Per capítols, conforme comentàvem. Esta manera de desglossar una història és el que anem a aprendre un nou concepte, que anem a gastar moltíssim a partir d'ara. És el concepte d'escaleta. L'escaleta és la manera d'exposar de la manera més còmoda per a cada escriptor la seva estructura. L'escaleta conté quantes dades a un li facin falta per a poder planificar la seva història. És molt comú en el món del cine, en el món de les sèries, en l'audiovisual, fer fitxes. Fan fitxes per escenes i en cada fitxa es posa la informació que cada un creu convenient. Inclús fan fitxes de desenvolupament dels personatges, també. Jo, personalment, la manera que tinc d'estructurar l'escaleta és, com ja us he dit alguna volta, en el Google Drive. Jo obric un document en el Drive que siga un formulari, bé podria ser també un Excel. I el cas és que a mi no sóc jo molt amant del back office, però bé, he de reconèixer que va molt bé. En qualsevol lloc puc tirar mà d'eixa planificació online i el resulta comodíssim. A banda, en cada casella em pose què va passar en una escena, quins personatges van a intervindre, en quin moment de la història es desenvolupa, en quina data, inclús les coses molt importants que van a passar o com van a canviar a cada personatge, en fi, les coses més rellevants. De tota manera, això cada un sobre la marxa va aprenent com fer-ho millor. No obstant, ja podem ampliar aquesta informació més avant, però ara de moment continuem. L'important en aquest curs és aprendre els conceptes bàsics, perquè després així n'hi ha molt de treball a fer, però poquet a poquet anem a anar coneguent un poc la terminologia i de què van les coses per ajudar-nos un poquet a començar. Bé, com vos deia, anem a parlar sobre l'estructura de la història. L'estructura sempre partix de l'esquelet bàsic de tota història, que és introducció, nus i desenllaç. Encara que parega una cosa molt estranya, abans de començar una història, quasi el més important és conèixer el final, perquè tota història és un punt de partida d'uns personatges que van a parar a un altre punt final, meta final, no? Si no coneguem aquesta meta final, encara que tinguem molt clar que els personatges d'ací tenen una aventura vete tu a saber, en un món fantàstic, que de repente obrin un llibre i es submergeixen dins de les pàgines del llibre, sí, és una idea fantàstica, fabulosa, però on van a parar? Pues haurem de saber d'on eixim i on parem. I el que va per el mig, evidentment, estarà un poc en l'aire. Un no pot tindre una història, a no ser que siga una història molt breu, però si la història té una certa extensió, és impossible tindre en el cap tota la història amarrada. Encara que pensem que sí, quan ens posem a redactar ens trobem en incoherències, en cosetes a polir, en què els personatges evolucionen d'una altra manera i prenen un poquet de vida pròpia, que això també ho veurem, però és de veres. Per tant, és molt important que coneguem el final, més que el principi. I després, diguem que el més bàsic per a començar a redactar la història i saber com començar amb èxit seria fer una introducció molt atractiva. Anem a oblidar-nos si la nostra història és d'un món fantàstic, conforme vos comentava. Normalment la nostra imaginació pensa, vaig inventar-me un món espectacular. Per cert, una altra paraula curiosa i que si no la sabeu ja, hauríeu implementar al vostre vocabulari d'escriptor professional, que ja esteu començant a ser-ho, és el world building. N'hi ha molta terminologia en anglès, com en tot en esta vida. Vol dir la construcció del món. En tota novel·la té un world building, siga fantàstica o siga realista o siga històrica.
Per què? Perquè cada novel·la té un món, té un escenari, té un temps, té una moneda, té una manera de viure, té uns costums, unes normes, unes lleis, tot. Siga fantàstic o no, hem de tindre molt clar en quin món es situa la nostra història. D'acord? Això és fer el world building. Què passa? Que quan la nostra història és molt fantàstica i té un món superxulo que ens hem imaginat i és molt guai, la nostra primera intenció com a escriptors principiants és volcar tota aquesta informació i que no es perda detall, que els nostres lectors es queden, però prendats de la nostra imaginació i del món tan xulo que hem creat. Grasso error, fatal, perquè avorrim. Això pràcticament sols t'importa a tu i a lo millor a certs més boiguts perquè diuen carai, quina imaginació que té el meu fill, que té el meu germà, que té el meu amic, la meva amiga, en fi. No m'interessa. Millor oblidem-nos d'això i anem al gra. Comencem una història de la manera més atractiva possible. Avui en dia la gent té molta pressa en el dia a dia. Estem molt pendents de les notificacions del mòbil, estem pendents de tota cosa que ens puga distraure menys de llegir. És molt difícil atrapar a un lector. Per tant, què anem a fer en una introducció? Com serà una introducció exitosa? La introducció que capte al nostre lector, que l'atrape, que el case. Ja sabeu que anem de caceria constant al lector. Al lector l'hem de segrestar i deixar ahí segrestat. No podem soltar-lo de la nostra obra. Com aconseguim això? En una introducció ràpida, dinàmica, i que ella, de per si, diga el que volem dir en tota la novel·la, resumit i condensat en el primer pàrraf, a ser possible. En el primer pàrraf hem de saber el temps en el que es desenvolupa, més o menys què tipus de personatges anem a gastar, el to, el ritme, inclús el gènere ha de quedar clar. Si és fantasia, que ja es nota que és fantasia. Si és història, doncs també la manera més seriosa, més humorística o, en fi, que la introducció servisca de presentació de la història. A ser possible, també n'hi ha una paraula molt important i molt xula que es diu començar in media res. Començar in media res vol dir començar una escena en meitat d'una acció que ja ha començat. Per exemple, començar una novel·la en la que el personatge està escapant d'un incendi i comences ja de manera trepidant. Està cremant-se tot, el personatge corre, no vol cremar-se, li cauen escombros que estan en foc. En fi, és un moment en el que el lector diu però bueno, aquí què passa? Val, ja després ho explicarem. Però si hem començat així, n'hi haurà una gran quantitat de lectors que voldran saber per què aquesta persona és d'un incendi, com s'ha cremat això, què passa, viurà, no viurà, ja està com a més immers en la història. Mentre que si comencem, la casa on estava el nostre protagonista, que era molt guapo, que tenia els cabells super en uns bucles preciosos i avorrit. No. I media res, és un truc molt xulo. Una cosa molt important dins de la estructura també és la tensió argumental. La tensió argumental és els punts de la nostra història on més tenim enganxat al lector perquè n'hi ha una màxima acció. És un moment molt important en la història, decisiu, en el que el nostre personatge està a punt d'aconseguir alguna cosa o que per contra li ho acaben de llevar, no? Són els punts de tensió màxima. Aquests punts és de màxima importància saber dosificar-los. N'hi ha infinitat d'estructures predefinides que ajuden a un escriptor novel, que és el nostre cas, a desenvolupar una història de la manera més rítmica possible. Tindrem que tindre molt en compte com utilitzar els punts de tensió màxima i com ho farem. N'hi ha un altre concepte molt important que hem d'aprendre, que és els girs de trama. El gir de trama és un punt de la nostra història en el que la història gira, que té, com el seu nom indica, que n'hi ha un canvi de rumbo. Val? Quan el personatge està a punt d'aconseguir aquella cosa màgica que ha estat buscant durant tota la novel·la i resulta que arriba a agarrar-la, però ve el personatge villano, no? El que està en contra de la seva acció, i li la furta. Uau!
Aquí què passa? De repente hi ha un gir de trama, no? Tot anava encaminat d'una manera i de repente canvia. Això són girs de trama. Els girs de trama són molt importants per a mantenir el dinamisme, per a mantenir les tensions conforme vulguem mantenir-les. I és molt important també a l'hora de crear trames agradables per al lector, trames que enganxen. En resum, hauríem preparar una bona escaleta en la nostra història desglossada al màxim, tenint en compte la estructura bàsica d'introducció, nus i desenllaç, i dins de la introducció, nus i desenllaç, els truquets que acabem de comentar. Una introducció que atrape i que faça que continuï el nostre lector i que siga explícita, que ja en ella es vegen assomen moltes coses de la intenció de l'obra. En el nus és on es desenvoluparà tota la història del nostre personatge o personatges, i el desenllaç que ha de deixar saciat al lector. Pot ser un desenllaç obert, n'hi ha desenllaços oberts magnífics, però ha de tindre un remat final. I això seria bàsicament el resum de la estructura d'una història. Ja hem acabat així el nostre 5è vídeo. En el pròxim parlarem de com crear personatges inoblidables. Molt important. Ens vegem, moltes gràcies una volta més.